Ens estem amb la Clàudia Lira, que ha estat la MVP tombaler del partit d'avui. Primer de tot, enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. Estem a la gran final del Nou Congost. Sí. Com esteu? Com us sentiu? Doncs bé, molt bones sensacions. Nosaltres teníem moltes ganes d'arribar a aquest objectiu. Ho teníem plantejat des del principi, tant amb l'entrenador com amb les jugadores. I bé, doncs, saber que ho hem pogut aconseguir treballant juntes i en grup, doncs és un gran orgull per nosaltres i per l'escola. Si vosaltres us esperau arribar a la final. Sí, teníem aquestes expectatives perquè confiàvem molt en l'equip i bueno, venint ja d'haver jugat l'any passat sabíem una mica com anava tot i bé, doncs hem anat millorant i hem cregut en nosaltres. No ha estat un partit fàcil, perquè en tot moment, sempre, quan semblava que us podíeu anar, la País es tornava a apretar i es ficava al partit. És veritat que sempre heu anat, o pràcticament tot el partit, per davant, però sempre amb 3-4 punts, que dius, sí, estem còmodes, però ojo, no ens dormim, perquè si no, les de la País estaven aquí per castigar-ho, no? Com l'heu viscut el partit? Sí, doncs bé, hi ha hagut moments en els que hem patit una mica més, que hem estat més ajustades, però sí que és veritat que això hem intentat no baixar la intensitat i seguir creient durant tot el partit i al final doncs hem obtingut aquest resultat. Com afronteu aquesta gran final d'aquí una setmana? La gran final aquí, ben a prop d'aquí, al Nou Congost, a Manresa. Com l'afronteu? Doncs bé, amb moltes ganes. Crec que estem totes molt motivades i, bueno, passi el que passi, estem molt orgulloses del camí i de tot el que hem aconseguit fins ara, així que res, que arribar a la gran final i a veure què fem. Ja coneixeu el vostre rival, que és el Garbí Pere Vergés. Vale. Teniu algunes expectatives? Jo personalment no coneixo, però bueno, serà doncs... Ja les estudiareu, no? Sí, i veure a veure què tal va el partit. Doncs res, a gaudir molt i enhorabona, perquè arribar a una final no és fàcil, així que a disfrutar-ho i ens veiem la setmana vinent. Moltíssimes gràcies. Espera, el micro.